escoltes enllesits, camina sense disfressa. El sol no té pressa ni ser la lluna menja esclates als maris per no dormir, no, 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 per no dormir. I les veus no callen, les veus no callen, les veus no callen, no callen. Anar en bicicleta ha de ser una activitat còmoda. Per això s'han d'habilitar aparcaments de bicicletes distribuïts per tota la ciutat. Aconseguit això, només caldrà fomentar-ne l'ús. Moltes gràcies a Massa Crítica i gràcies per venir.